Furgonetes i camions desapareixeran de la plaça de la Gardunya al març. A partir d'aquell moment ocuparan la primera planta de l'aparcament. Això permetrà començar una altra fase de la reforma de la plaça. El compromís és començar a principis del 2014 començar amb les obres de la plaça, un cop finalitzat en la seva totalitat el pàrquing, la seva urbanització, amb una gran plaça. També es començaran a fer les parades, el tancament de la part del mercat, que quan tot això estigui acabat deixarem de dir al darrere i serà una altra entrada per la plaça de la Gardunya al Mercat de la Boqueria. L'altra construcció que també té data assegurada és la nova seu de l'Escola Massana. S'ha de fer al cantó mar de la plaça i començarà a executar-se el 2015. La resta encara està per definir. L'important és que tot el projecte de la Gardunya en el seu conjunt continua, estem continuant treballant-hi perquè ho puguem dur a terme. Coses dependran més de quan obtenim els diners per poder-ho anar fent, però que s'acabarà fent tot, doncs aquesta també és la intenció. El que és segur és que la construcció dels habitatges a la banda muntanya de la plaça, una promoció privada i una altra de pública, no es farà en aquest mandat. I el que encara té una data d'execució més incerta és el passadís de connexió de la Gardunya amb els jardins de Rubió i Lluc.